Òmnium. Joaquim del Pino, molt bon dia. Molt bon dia. Nova temporada al Teatre Auditori Felip Pedrell, noves propostes culturals des del municipi de Tortosa. Per tant, avui a l'espai de l'entrevista farem un repàs, alguna d'elles a una exposició molt interessant que tenim aquí al Museu de Tortosa i sobretot les activitats del Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa, que jo diria que són molt diverses i a la vegada per a públics diversos, que és el que s'intenta fer, no? Exacte, bueno, és més que nova temporada, és l'acabament de la temporada. Nova temporada, pel sentit sí. Acabament, volíem dir temporada, tardor-hivern, però perfecte, efectivament la programació se fa ja a la primavera i per lo tant, sí. Per a nosaltres, saps què passa, senyor del Pino? Que com tenim nova temporada de ràdio, de vegades aquest sentit de la improvisació pues, mos gasta alguna mala pensada, però volíem dir temporada, tardor-hivern, no? Molt bé, perfecte. Ho sabeu ja tenim aquesta programació ja, diguéssim, al carrer. No obstant, no està tancada, perquè sempre ho vaig comentar el dia que vam fer la presentació, sempre ens apareixen algunes cosetes que si mos estan bé i teòricament les podem assumir, doncs de seguida les incorporem. En aquest cas, per exemple, una cosa que també puc dir, que no està aquí a la programació que vam presentar, és que vindran els xicos del coro, curiosament, la setmana antes de l'obra Si Ministre. Em sembla que és el dimecres, dia 23. Sí, una formació que arrel d'una pel·lícula podríem dir que quasi van passar de l'anonimat a ser mundialment coneguts i és una formació entranyable i que suposadament seran molts la gent de les Terres de l'Ebre que tindran ocasió de veure'ls. Ampliarem tots aquests continguts a l'espai de l'entrevista, però ara volíem felicitar a l'amic i també gran artista de les Terres de l'Ebre, Joan Panisello. Felicitats i molt bon dia. Molt bon dia a tothom i gràcies. Felicitats perquè acabes d'aconseguir una cosa que no tothom, no tots els artistes, a lo millor alguns s'ho mereixen, altres no ho aconsegueixen i altres com tu tenen ocasió de ser acadèmic internacional de ceràmica. Sí. Explica'm-nos com se menja tot això. Ho estic estudiant estos dies, perquè la veritat és que... Estàs mastegant i païnt una mica? Sí, pensa que l'endemà d'haver-me comunicat no em vaig poder parlar amb ningú perquè ho havia de pair, me va costar dormir, me va donar feina. La veritat és que és una d'aquelles coses que veies com una cosa molt alta, però que mai se m'havia pogut ni ocórrer, ni aspirar, ni pensar, o sigui, era un Olimpo, no? I ja fa 4 anys que algú ja em va fer el toc. El que dirigia llavors Antonio Vives, que dirigia llavors la revista Ceràmica i que la dirigia ara aquí a Espanya i que era l'espanyol que estava dins de l'acadèmia. Va passar un temps, quan va canviar ell i va entrar un altre català precisament, Emili Sempere, me va seguir dient el mateix que m'havia dit aquell, va voler vindre a casa, va voler veure i tocar l'obra ceràmica, em va fer entrevistes, en fi, amb magnetofon, escrites, tal, un munt de fotos, bla, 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 me va dedicar unes planes de revistes, la revista Terrar catalana, boníssimes, i em va dir, hem de posar fil a l'agulla. Jo seré el teu padrí. Clar, és que això, si no t'ho diu un del cap, no et se pot ocorrer. Escolta, Emili, t'estàs passant, vols dir que no? Joan, ho tinc claríssim. No et preocupes, fins i tot t'ajudaré, perquè, clar, llavors s'han de buscar 3 persones, a banda de que un dels del cap t'ho han de dir, s'han de buscar 3 persones que ja siguen socis, diguem-ne, o que ja siguen membres, més ben dit, que t'avalen, o sigui, que facin un estudi que diguin este senyor pot ser per allò, o sigui, s'han de manejar moltes tecles, i a continuació l'últim any i mig m'ha tocat manejar les meues, que no han sigut poques, fins fa un mes i mig encara enviava coses, Senyores i senyors, com poden comprovar vostès i sentir, el programa d'avui promet, parlarem com sempre de cultura, alguna pinzellada de tant en tant política es barreja, però sobretot compartirem 2 convidats de luxe i ben segur que mos faltaran minuts. Òmnium. L'entrevista. I seguim amb el món de la cultura, que és un camp en el qual mos hi trobem molt a gust. Avui els nostres convidats, Joaquim del Pino, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, i també l'artista ceramista Joan Panisello. Començarem parlant una mica de les activitats que resten de la temporada. Abans dèiem nova temporada, efectivament nova etapa perquè és tardor-hivern, però de les moltes activitats dins el seu departament de cultura, Joaquim del Pino, comenta'm-nos o com vol que el tractéssim de vostè? No, per favor. Molt bé, jo crec que estem aquí entre amics i amb tot el respecte que hi tenim per la cultura, estem entre amics i anem a parlar de les activitats del Teatre Auditori primer i després parlarem d'alguna cosa que crec que és convenient, no? Molt bé.
Què veurem properament al Teatre Auditori? Ja hem comentat abans que hi ha una actuació que no estava prevista i és una actuació de luxe. Si vol, comencem per aquesta actuació. Bueno, aquesta, lògicament, era... el cor anava de gira i es passava a prop de per aquí i vam aprofitar el que estigui dient, no? Quan us venen i podem assumir... Sap que hi ha una cançó de Joaquín Sabina que diu Passava por aquí? Pues exacte, pues semblant. O sigui que... Això ho hem fet també, durant la primera part també de la temporada, ho vam fer en alguna actuació en concret, no? Va passar, per exemple, amb el Berto Romero, vam arreplegar també, que passava també per aquí, el que passa que esta vegada l'hem pogut col·locar, no? Per exemple, començant pel que tenim també, que també passàvem per aquí, és la Filharmònica de Cambra de Colònia, que això actuem precisament este dijous, són els primers que tindrem. Després, a continuació, ja vindrien els xicos del coro, tindrem el Sí primer ministre, que és una de les obres diguéssim, més comercials que tenim, però la gent ens ho demana, tots els anys sempre fem una obra que està potent, que està en cartellera a Barcelona i que està tenint el seu èxit corresponent, i també us puc dir que, per exemple, el dia d'avui tenim quasi un 75% de l'aforo venut, o sigui que és una cosa que teòricament la gent continua agradant. Hi ha una obra en concret que jo vos la recomano, que és 9 maletes, jo crec que potser és l'obra no tan comercial com pot ser el primer ministre, però és molt bona per el context que porta, en aquest cas, l'obra en si, no? Un context, per exemple, que parla de cartes reals, de personatges de la història, curiosament, i que es desenvolupen en l'escenari per una artista, en aquest cas com la Mercè Samprieto, que no cal que digui com és aquesta artista. En mayúscules, una actriu. En mayúscules, m'entens? I per tant, aquesta la recomano també. Com per exemple també una altra molt important, que és la que fan de Pinocho per als crios, que ha estat galardonada. És una obra molt potent, encara que sigui per a crios, que pot ser agradar quasi tant o més als grans que als crios, no? Suposo que a Pinocho de tant en tant se li fa el nas més llarg, no? Perquè en tantes mentires que ens acompanyen socialment, és una obra que hem vist moltes generacions i Pinocho continua sent tan fresc i tan jove com sempre, no? És el que tenen els personatges de ficció, que mai se fan vells, no? Sí, el que passa que aquí es va una altra perspectiva, no? És una perspectiva, diguéssim, musical i de dansa, no? O sigui, està la dansa i la música mesclada dintre d'aquesta obra. És una forma d'enfocar el que és l'obra. Però suposo que la base estarà entorn una mica entorn al personatge, no? Entorn al personatge, però tractat d'una forma molt curiosa. Per això dic que l'aconsello que la vagin a veure, encara que sigui per als nens. A més, a 3 euros, que pot valdre l'entrada, que és l'entrada que fem sempre infantil, crec que és una obra que també crec que agradarà, no? També, com sabeu, també dins d'aquesta temporada ja hem fet el Memorial Monclús, que ja el vam fer per segona edició, una cosa que volem mantindre, i ens serveix una mica per a fer de capital cultural. No, i cal mantenir els noms il·lustres de la nostra ciutat, no et sembla, Panicello, que és bonic això? Molt d'aplaudir, exactament, i més un mestre Monclús que ha estat, en fi, una de les figures més importants. I que tant significa per a Tortosa, sobretot, també per a les Terres de l'Ebre, però per a Tortosa, l'insigne mestre Monclús. Era el màxim representant i la persona més important que hem tingut respecte a bandes en concret, no? Sí. Un gran mestre, no? I per això el que fem cada any és invitar una banda, i poden actuar al nostre auditori, i per les bandes del nostre territori que puguin actuar al Auditori Tortosa també és un prestigi i un honor, no? Exacte. I cada any anirem invitant i anirem fent que este Memorial Monclús tiri endavant. I lògicament també la cosa que tenim, que la presentem a final de mes, és el Festival Felip Pedrell, 32a edició. Ja vaig dir quan vam entrar, per els ajustos econòmics sempre tenim, que és un problema. És un tema que recordo que ja mos comentava en la passada entrevista, no? Sí. Llavors ho farem de forma bianual, enguany toca. I ja quan ho fem, però més ho farem d'una forma digna. Jo us puc avançar que el presentarem, que el Festival Felip Pedrell ho farem el dia 15, 16 i 17, 3 dies, una setmana, el dia 22 i 23 de la setmana següent continuarem i el dia 30 farem la cloenda, o sigui que no serà, ens limitarem com ho fem en 3 o 4 dies, sinó que ho farem una cosa. I a més ho farem com correspon a un festival una miqueta potent, no? Dir-vos que quasi tinc tancada ja l'Orquestra de Càmera Catalana i que ens vindrà a actuar. Després també començarem en un petita mostra, diguéssim, de música wagneriana. Com sabeu, Felip Pedrell era un gran wagnerià, i música de Felip Pedrell que és complicada d'interpretar i d'escoltar, que ho diu molta gent. És un artista que és complicat, però farem música que també correspon, perquè ja que li fem un homenatge hem de fer música seva, no? I entremig anirem afegint una sèrie de coses. També ficarem música infantil, farem alguna conferència que ens parla una miqueta de la vida de Felip Pedrell, que també és important que el coneguéssim a fons, i això ja dic, si ho farem de forma bianual, però ja que ho farem d'una forma digna i que sigui correcta, que ho vam dir, no? O sigui, teòricament, si no pots arribar, fes-ho bé, i per almenys no facis per complir, que és el que farem l'any que ve, que recuperem, en aquest cas,
al Premi Jimeno. És així... Sí, l'any que ve. Quina alegria. Això també serà una recuperació. Quina alegria. També la farem bianual per donar-li perquè sigui potent. Estem d'acord, de vegades més val poc i que valgui la pena i sobretot anar recuperant aquelles coses que ens identifiquen, que ens han donat personalitat a lo llarg de moltes dècades, com pugui ser. Abans parlàvem del mestre Monclús, no? Un insigne musicòleg tortosí i a la vegada la medalla Jimeno, que és un premi d'aquestos que jo suposo que molts artistes enyoren. Alguna cosa més fent referència al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa? Doncs bueno, continuarem la mateixa línia i si ens apareix alguna cosa nova, doncs per allà entrarem, com sempre. Només fer-li una darrera pregunta entorn al Teatre Auditori Felip Pedrell. La gent se preguntarà ahir com se programa tot això. Quins punts de referència vostès prenen per a poder fer una programació? Més o menys ens guiem una mica el que diu la gent del carrer, també ho estem mirant, no? Lògicament estem mirant... O sigui, que escolten a la gent, això mos agrada. I també ens envien, lògicament, la majoria dels representants, moltes propostes per a poder representar, per a poder vindre a actuar aquí. I nosaltres el que fem és estudiar-les, veiem el que ens demana la gent del carrer, veiem quina acceptació tenen els diferents espectacles que han fet de les mateixes característiques i sobre això actuem, no? Tenim un artista que... Perdó, no obstant, això és gràcies a un gran equip que tinc. Jo, lògicament, hi ha un equip també que són gent que experta, que aporta, diguéssim, una temporada, coneix a fons, diguéssim, aquest món, i això és importantíssim. No cal ni dir-ho, que el resultat sempre és gràcies a un gran equip. Tenim, com dèiem abans, un artista aquí important, després ne parlarem, però ara una pinzellada del Museu de Tortosa, no? Parlem una mica del museu. Al Museu de Tortosa, mira, us vaig a dir, estic content perquè sí que han hagut 7.000 i pico de visites, hem tingut des que va començar, diràs que és poc això. Home, sí que és poc. Més donat de que teòricament la pàgina web, que és el rellançament del museu, fa 3 o 4 o 5 mesos que va, no va gaire, però també te dic perquè dels 7.000, 6.000 són de visites individuals, perquè hi ha molts de museus que tenen moltes més visites, però col·lectives i en grup, no? Són col·lectius, entens? Nosaltres, per exemple, dels 7.000, de col·lectius hi tenim 1.000. Per què? Perquè encara estem en fase de desenvolupament. Però que hi hagin 6.000 i pico només de visites individuals, això me plena perquè realment vol dir que respon a un cert interès i que la gent ve expressament a buscar-ho sense que caigui la difusió que teòricament té que tindre aquest museu. Aquest és el primer punt. I ens serveix també de sortida, com sempre dic, el Museu de Tortosa és només un tast del que veràs a la ciutat. La ciutat té el seu patrimoni al carrer, això la gent que no ho oblida. Ho té el carrer, ho té els carrers. I el que fem allí és que no s'entretinguin allí. Han de tindre un tast de sàpiguen les 6 parts que tenim aquí a la ciutat, les cultures realment que ens han donat força i que ens han donat aquesta història, i que la gent surti al carrer, que passegi al carrer i que ho vegi, que és la part important. Efectivament, les ciutats mil·lenàries, en el cas de Tortosa, podríem dir quasi 3 vegades mil·lenària, de vegades les grans obres d'art se troben als propis carrers de la ciutat. Ara podríem dir que hi tenen una exposició, no?, sobre la Tortosa bombardejada. Molt bé. Quan parlem de museu no ens dediquem només a l'exposició. Que Déu-n'hi-do el desbastada que va quedar la ciutat. Nosaltres ens dediquem, cada any farem moviments precisament sobre el fons i sobre el record. El museu té que estar viu, perquè la gent hi vagi. Sí, això va ser un projecte que va sorgir l'any passat, fa un any i pico que treballem aquest projecte. Un projecte complicat, perquè aquí a Tortosa, com tots sabem, parlar de la Guerra Civil sempre ha sigut molt complicat. Ha sigut complicat per la connotació que va tindre i la repercussió que va tindre, diguéssim, dintre el mateix de la gent i de la ciutat en si, una ciutat màrtir, que curiosament, quan ven l'exposició, molts diuen, no mos ho pensàvem mai que gent que venia de fora, Tortosa hagués patit tant quan la guerra, perquè quan se parla de la batalla de l'Ebre sempre parlem del riu Pacamunt, mai parlem del que va passar aquí, no? I això s'ha sorprès. Ja va ser, al principi s'havia de tocar el tema en delicadesa, perquè havia gent per un cantó i per l'altre que se sentien una miqueta encara agraviats per el que va passar, que almenys no parlar-ne. I això el que fem era apropar precisament això. I crec que és important que perquè les coses... perquè, per exemple, com vaig comentar l'altre dia, presentar una exposició dient que Tortosa de l'any 36 al 39 no va tindre història, no va existir, perquè no se'n va parlar. I les coses que no se'n parlen, com dic, s'olviden, i no es té que oblidar. El que es té que fer precisament és recuperar. Aquí sí que recuperem la memòria històrica i s'ha de recuperar aquesta memòria històrica perquè l'hem de pair, l'hem de parlar i parlant i paint automàticament les coses les tiraran endavant. I això és l'important. La Guerra Civil Espanyola del 36 al 39 va ser d'una magnitud
Diuen que va ser la darrera guerra romàntica de la història, però jo crec que alguns es van entrenar una mica per a lo que seria després la Segona Guerra Mundial. És un tema que donaria per a moltes hores de ràdio, però com aquí tenim dues persones avui interessants, per una part el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa i per l'altra Joan Panisello, farem una pinzellada, senyor Del Pino, tindrem oportunitat de parlar de les diferents activitats que programa la seva regidoria, però tenim una notícia bonica i tampoc li podrem donar l'amplitud que voldríem perquè Joan Panisello, a més de ser un gran ceramista, és un gran orador. Joan, l'Acadèmia Internacional de Ceràmica, tu en aquests moments pots dir que ets membre d'aquesta acadèmia, no? És un reconeixement a la teva trajectòria, és un reconeixement a l'artista, fent una mica, diguéssim, de balanç de com ha vingut què podríem dir-li, guardó, nomenament, o com voldries qualificar-lo tu? Sens dubte és un nomenament, el que passa és que és un nomenament de tanta importància, és el màxim que pot arribar un ceramista és a formar part de l'Acadèmia Internacional. És com quan en un escriptor li diuen i vostè ara forma part de la Real Acadèmia Espanyola. Vull dir, d'allí ja no es passa, diguem-ne, no? Bueno, doncs això és el que... En realitat fa 4... La seu és a Ginebra, Suïssa. Ginebra, Suïssa, sí, al Museu Ariane, que això ja ho sabia, hi ha moltes coses d'este puesto que les sabia perquè des del principi que vaig saber que allí estava la seu, per dir-ho d'alguna manera, això me n'he enterat aquests dies, que va néixer el mateix any que va néixer el Col·legi Jesús, quan jo vaig començar. Quan jo tenia 8 anys se va formar l'Acadèmia Internacional precisament a Ginebra. Al cap d'un any ja es va fer la primera trobada, 14 nacions i 14 elements que van ser els primers que van fer. Al cap de 3 anys se va fer... on va ser això? Sí, a Cannes, el primer congrés, i allí l'invitat d'honor va ser Picasso. Imagina't, o sigui, d'això me n'he anat enterant estos 3 dies últims perquè clar, m'he de posar una mica al dia. T'has trobat amb una sèrie de noms que potser fa uns anys tu no pensaves que el teu nom estaria al seu costat, no? Pues la veritat és que no. I un detall que sí que no me'l vull deixar és que l'any que ve la trobada bianual se farà a Dublín i d'aquí 3 anys se farà a Barcelona. O sigui que d'aquí 3 anys, igual com les Olimpíades es fan periòdicament i es fan una ciutat o una altra, ja està triada a Barcelona, ja es va triar l'any passat, ara s'ha fet una presentació magnífica, fa uns 6 mesos van estar los capos, diríem-ne, de l'acadèmia a Barcelona, se'ls va ensenyar tots els puestos, els llocs que s'ocuparien, on se farien les exposicions, les trobades, les conferències, van quedar encantadíssims, i ara, este mes de setembre, una de les activitats que s'han fet també a Ginebra ha sigut l'ensenyar per part de Barcelona, hi ha vídeos i tot el material per a que ho tinguéssim present. Han quedat al·lucinats, per tant, tindrem feina. Joan Panisello, com t'assabentes d'aquest nomenament? M'assabento en ple octubre. La carta veig que està fetxada del dia 2. El dia 2 no sé el que era. Jo me vaig entrar el dimarts d'esta setmana. Fa 8 dies, una setmana justa. Sí, dimarts, perdó. Dimarts de l'altra setmana i vaig dir que fins el dimecres no vaig acabar de reaccionar. En fi, ho trobava, i segueixo trobant que és una cosa molt important i durant molt temps he tingut els meus dubtes. Si la gent que estaven al nucli d'aquelles 10-15 persones, en diversos anys, van pensar que sí, al final me'n vaig deixar portar, ells mateixos se van encarregar de fer els primers passos, de justificar per què dien allò, de buscar més persones que apoyessin la meva candidatura i després de fer-me fer a mi un BD10 de coses, de material, i 5 obres que són les que tot el jurat van veure al final, 5 obres de la col·lecció Binome Arbre Home. 2 d'elles fetes a la finca Ariona Ulldecona, per tant, les oliveres mil·lenàries d'aquí segueixen fent via, segueixen corrent, i l'altra al Vall dels Àngels al Maestrat, Sant Mateu. Bé, per tant, aquesta història que d'una forma, podríem dir, tan entranyable, tu vas fer, ha donat els seus fruits, no? Sí. Aquests arbres, sí. A manera de fang, de ceràmiques, en aquests moments podríem dir que són els causants d'aquest nomenament? Exactament. A part de la teua trajectòria, no cal ni dir-ho. A part de la trajectòria que ha pesat tot, no cal dir-ho, i bé, tot hi ha jugat per a poder aconseguir tota aquesta cosa, la meva història, les exposicions que porto fetes, 225... No les podem anomenar perquè són... És el premi número 24, per tant, ells també n'admiren tot i, clar,
han pensat que valia la pena. Joaquim del Pino, suposo que com a regidor de Cultura és una bona notícia i... Per l'amor de Déu, que un tortosí estigui en té que estar, i a més forma part ja dels homenatges culturals del territori, m'entens? Vull dir, cada vegada que una persona és distingida del territori, per a nosaltres és un orgull. És un orgull perquè són ambaixadors nostres que i sobretot per a la gent que fem de la cultura o que ens agrada, no? Són els nostres defensar-la. ambaixadors, parlaran de Tortosa quan parlen d'ell, això és el que volem, m'entens què em vull dir? Aquest estiu, deixa'm que t'ho recorde com a regidor de Cultura. Aquest estiu jo vaig inaugurar l'Art Camp a Romania. La vaig inaugurar. Sí. Van parlar 5 persones, 4 importantíssimes, a banda de l'alcalde, el representant provincial de Cultura, tal, i jo vaig ser l'últim que estava invitat a fer una exposició individual en un pavelló cilíndric de no sé quants metres quadrats, una bestiesa, i jo vaig fer la xerrada. Bé, vaig fer la xerrada, vaig explicar tal, i vaig donar gràcies a premsa, vaig donar gràcies a tal, i els vaig dir, jo he d'estar molt content d'estar en este poble. Pensen vostès que avui, a la meva ciutat, i clar, i vaig despenjar, i tens la foto, i algú més la té de l'Ajuntament, per exemple, el regidor de festes, avui a la meva ciutat s'inaugura, i vaig ensenyar el cartell de la Festa del Renaixement, i vaig fer un minut d'explicar la Festa del Renaixement. O sigui, allò de que fem una mica d'ambaixadors ho fem molt a gust. Comprens? És un plaer per a nosaltres explicar que valoren ells que nosaltres estem allí, però que sàpiguen que nosaltres venim d'un lloc també altament històric, altament important, i que per estar allí mos deixem alguns anys coses que són molt importants. Per tant, igual com jo els venc a ells totes les coses bones que tenen quan arribo aquí, quan vaig allà també els explico una mica d'on vinc, què faig, què fem, què sabem fer, què tenim, etc. O sigui, Ambaixadors. és una mica feina de tots això, de fer Joan ambaixadors. Panisello, Joaquim del Pino, si us sembla, fem un parèntesi per a la música i després, si ens queden 5-7 minuts de tertúlia, continuarem parlant de cultura amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa i amb l'artista ceramista Joan Panisello. Tertúlia. Després del parèntesis, amb la música, recuperant la veu de Glòria, una veu dolça, una de les intèrprets en català més interessants de darrers de la dècada dels anys 60. Seguim parlant de cultura. Després de la música, Joan Panisello, Joaquim del Pino. Tenim 5 minuts més aviat de tertúlia, és a dir que vosaltres d'una forma lliure podeu comentar el que més volguéssiu. Si abans, Joaquim, hem deixat alguna cosa per comentar, o tu, millor dit, Panisello, doncs ara tenim els 5 minuts que ens resten de programa. Joan, alguna cosa més sobre aquest nomenament? Bueno, Moltes coses, no? Ja hem dit que podríem parlar dels motius, però lògicament alguna curiositat Sí. que a través d'aquesta carta, per cert, com vas tenir la carta? Per correu tradicional, Sí. per correu electrònic? No, per correu electrònic, i això era un document adjunt en el que ja m'ho notificaven tota la història. Com Ho havia diem anat, com perquè havia abans acceptat. a l'espai de la data comentàvem els primers correus, no? El segell, no? De totes formes, en francès, lògicament, perquè tot s'escriu en francès o en anglès. Pròximament vostè rebrà per correu postal ordinari el diploma de l'AIC, etc., a l'adreça que li hem enviat abans. I si no Per està tant, les correcte, coses no la importants revisi. encara es continuen sí. fent per correu Exacte, el ordinari, diploma, no? allò que es podran marcar a la sala d'exposicions, els trofeus, això arribarà d'aquí uns dies. És curiós, Joaquim, però algunes coses no canvien i penso que està bé que es mantinguin, no? És una forma tradicional que el rebre una carta encara té aquella curiositat, no? El contingut de la mateixa. I mantén també postos de treball, que és important. Portar una carta a mà es manté, si no, a la llarga, si anem tots aquí. Jo ho trobo, fa més il·lusió obrir la bústia i trobar-te una carta i què trobaràs dins que l'ordenador. Inclús me costa llegir les coses per pantalla, me costa molt. M'agrada encara tocar el paper, m'agrada, igual que els llibres electrònics també me costa. Jo crec que l'encant de poder llegir és tocar, veure, observar, m'entens? Sí. A vegades me costa, a vegades m'han deixat alguna vegada, però em costa llegir llibres per el llibre electrònic. I no és únicament un sentit romàntic, sinó que més aviat és una realitat. A mi també em costa molt, de fet, ho dic públicament, no he llegit mai a través un llibre a través d'internet, i en canvi sí que m'agrada fullejar, perquè a la vegada miro el paper, miro el grossor de la lletra, miro la portada... Subratlles si convé, exacte. Que també és un vici que tenim alguns. Doblegues alguna planeta quan te criden i vols seguir el mateix lloc.
més endavant. Per cert, ara fa... Mira, justament el cap de setmana, venint de Barcelona, Joan, ho dic perquè és un amic comú, vaig acabar de llegir La sombra del cardenal, de Jesús Ávila Granados. He estat parlant-hi 3 dies seguits. Que per cert és una novel·la magnífica que barreja justament la història, no?, Joaquim del Pino, abans parlàvem de les cartes. Un regidor de Cultura, quina seria la carta que en estos moments li agradaria rebre? Que baixin el 21% d'IVA. Sí, ja tens raó, ja tens raó. Ho estava pensant, el que passa que, clar, com a polític, però clar, un polític que està treballant en cultura, li volia fer aquesta pregunta i m'agrada molt que l'hagi introduït, per tant... I a més, per doble motiu, a més treballo a l'agència tributària, o sigui, a sobre, encara més faria més goig. Realment ha sigut un autèntic assassinat, això. Sí. Jo, en veritat, no acabo d'entendre ni... Bueno, per molt que ho penso, no li veig ni cap ni peus, perquè sí, seguir això dient, ho han fet com si la cultura fos un oci, i això és la cosa més lamentable que una persona pot, si realment pensen que la cultura se limita a oci, perquè si no t'explicació que li haguem posat un 21%, m'entens? No sé com ho haguéssim pogut ficar, com antigament hi havia un impost de luxe que era el 33%, a part del 16 hi havia el 33% quan hi havia un impost de luxe que eren joies, no sé com li haguem posat aquest impost, no? Perquè com si consideren que és un luxe o que és un oci, realment és una cosa que és aberrant. Tindria que ser al revés, tindria que ser al 4%, i si no, és un article de primera necessitat. Perquè la cultura estareu d'acord que forma part de la salut del país, d'un país determinant, no? Exacte, és la clau. I la indústria cultural, que és més potent de la que pensem. La salut cultural, en estos moments encara l'estat espanyol, no és que gaudeixi de molt bona salut, que diguéssim, no? No. Joan, com a mestre? No, precisament, no. No sé si t'has assabentat que en moltes matèries estem a la cua de la cua. I espera't que en tot el projecte que el nostre verd està imposant, perquè aquesta gent és l'única cosa que sabem fer, imposar, ja veuràs, en farem canviar. És que, bueno, jo inclús penso que aquestes estadístiques que han sortit ara les han col·locat ells mateixos per a justificar la barra basada que volen fer. Perquè de cop i de volta som els més tontos d'Europa, quina casualitat. I ara utilitzen el projecte jo considero que aquí estan manipulant per a poder justificar aquesta aberració que volen fer en aquest canvi de projecte educatiu. És lamentable, però bueno, hem de fer. Entre uns i els altres, entre lo Montoro i l'altre, pues estem arreglats. Estem vivint, Joan Benicello, Joaquim del Pino, estem vivint un moment ambigu, no? No sé quin seria el qualificatiu, però que la gent, inclús els polítics, de vegades no arribem a comprendre què està passant, o per lo menos alguns no tenim la informació suficient per comprendre allò que està passant, no? És que el dia a dia és complicat, o sigui, més o menys, jo no soc de política, lògicament, no? Estic en un partit polític, tinc uns pensaments... La política municipal és magnífica i es pot treballar molt, i penso que és una política molt digna. El problema és que és això, sempre estem molt limitats, som l'últim eslabó, els que estem en contacte, diguéssim, més amb la gent del carrer, i els que rebem més queixes i tenen tota la raó. És que jo comparteixo moltes queixes. De vegades la incomprensió no sempre agrada a tothom el que es programa, les coses que es fan, però clar... És que la gent té dret a reivindicar, que és normal, i té que fer-ho, m'entens com vull dir? Nosaltres som l'últim eslabó, que lògicament rebem el que rebem, i segueixo dient, i jo no estic molt d'acord pràcticament en moltes coses de les que teòricament me toca fer, però bueno, és que és el que és el compromís quan agafes en la ciutat i des que tirar endavant un projecte que a vegades no és el teu projecte, però l'has de tirar endavant. No parlo, quan estic parlant de projecte cultural, no projecte i això és el que ens toca viure el dia a dia, no? En la forma de pensar, i com teòricament els que ens representen a més alt nivell tampoc tenen molt clares les situacions, perquè cada dia canvia la situació, doncs, si la gent del carrer està marejada, nosaltres també hi ha moments que també ja estem marejats, no? Encara, cada grup té el seu pensament, pensa el que pensa, i lògicament doncs, intentar adequar el que estàs pensant en el que teòricament s'hauria de fer. És complicat. Joan, 30 segons únicament perquè anem a acomiadar el programa, ja que has tingut ocasió aquest estiu de viatjar, va sovint de tant en tant en exposicions a l'estranger. Els països europeus passa el mateix que aquí o realment la cultura té unes altres formes d'activitat?
Home, mira, cada poble s'adapta una mica, com dia del Pino, a la Depèn seva dels economia, indrets. exactament sobre el que té, fa. I la veritat és que estan justos a molts de llocs, no és només aquí. Jo, respecte a lo que dèiem abans de l'acadèmia, la il·lusió que em fa és que d'aquí 2 anys Barcelona sigui la elegida. És possible, bueno, és possible, no, és segur que llavors jo intentaré posar alguna falca explicant que només estem a 200 quilòmetres. No cal ni dir-ho que Barcelona és una de les tres... No serà fàcil, però Benvinguts. de les tres- intentarem veure si brindem alguna cosa i o 4 podem... ciutats del món amb més prestigi, amb Sí, més projecció internacional. Certament. Merescudament, hem de dir, perquè Merescudament, Barcelona, tota la raó. des d'aquell eslògan que dia posa't guapa, està més guapa que mai. Sí, senyor. Joaquim del Pino, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, gràcies aquí, el tornarem a portar, que mos agrada parlar amb vostè i també de les coses que mos porta, i com no felicitar una vegada més a l'artista ceramista Joan Panisello, que acaba de ser membre de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica amb seu a Ginebra, Suïssa. Sí, Gràcies. senyor. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.